Hola, molt bona tarda. El Lleida Esportiu manté viu el somni de l'ascens a segona divisió A, després de superar la primera ronda i accedir a les semifinals de la promoció. Un gol de Mario Fuentes al temps de descompte va permetre eliminar un Leganés que va posar les coses molt difícils, sobretot a la segona meitat. El partit va ser intens, emocionant i accidentat. A dia d'avui, però, ja és històric pel resultat i pel desplaçament d'aficionats blaus més massiu dels últims 9 anys. Ambient hostil el que es va trobar al Lleida de la Senyera a terres madrilenyes. Els més de 7.000 espectadors que van atapeir l'estadi de Butarque van intentar intimidar un equip que, no obstant, va sortir al camp amb una actitud perfecta. No només va saber trampejar l'ambient, sinó que en uns molt bons primers 45 minuts va ser millor que el Leganés. El seu futbol va ser més aviat de control i, tot i que va buscar el gol, no va gaudir de bones ocasions. Només una, aquesta de Jesús Imaz, als 6 minuts de partit. Paradoxalment, el Leganés, al que se'l veia pressionat, en va tenir 3 de clares. Dioni, però, va topar amb un Pau Torres excepcional i que té molta part de culpa de l'extraordinària temporada del seu equip. Els porters també juguen. La segona meitat va ser una altra cosa. Els madrilenys, conscients que ja només els quedava 45 minuts, van sortir per totes i van aconseguir tancar el Lleida al seu camp. Així van disposar de molt bones ocasions. El que no va canviar va ser el paper de Pau Torres, fonamental per mantenir en vida els seus en aquests compassos de partit. La resposta tímida dels lleidatans va ser aquesta rematada de Mata. El punt d'inflexió de l'eliminatòria va arribar de la manera menys esperada. El col·legiat Juan Luis Pulido es va lesionar la cuixa. Era el minut 69 i el joc es va interrompre durant 10 minuts. El seu assistent de línia va passar a dirigir un partit que havia passat a ser estrany. Ben aviat el Leganés ho va aprofitar per fer l'1-0. Era el minut 88 i Pérez apartava el Lleida del somni de l'ascens. També l'àrbitre canari de tercera impedia als de Celigrat acaronar el miracle, no assenyalant 2 penals gairebé consecutius ja en temps afegit. Finalment, i quan Butarque ja celebrava la victòria i es mofava dels lleidatans, va haver de ser Mario Fuentes, l'excapità del Leganés, que amb un cop de cap que fa olor a història va classificar el Lleida per a les semifinals de la promoció d'ascens. Explosió d'alegria entre jugadors, tècnics, directius i aficionats. S'havien superat molts entrebancs. Hemos tenido la suerte y el acierto de marcar un gol. Que ya te digo, igual no tendríamos que haber sufrido tanto si pitan uno de los dos penaltis y el gol en fuera de juego de Ferruiz, con claro fuera de juego de Dioni, en casa se pita. Sí, l'equip això ho ha demostrat durant tota la temporada. És capaç d'arribar als últims minuts amb inferioritat al marcador i ho va buscar-ho, ho tenim fet. Som persistents fins que acabi el partit i això ens ha donat molts punts al llarg de la temporada. Per desgràcia hem de recordar que fa 3 mesos, ostres, ens volíem matar a pràcticament tots. Però bé, ja et dic que aquests moments són, diria jo, inolvidables. Tornar a sortir aquí al camp i veure tothom allà, ha estat impressionant. Jo crec que inclús el club s'ha sorprès, els jugadors per suposat, s'ha sorprès d'aquesta resposta a l'afició. El Lleida continua ben viu al playoff i somia amb més il·lusió que mai. La segona A és a tot estirar a només 4 partits. El mític 600 de l'Antonio i el Joan ja anava fent via també a primera hora del matí, però el protagonisme total aquest cop va ser no per als 600, sinó per als 500. Els 500 aficionats que van pujar a la comitiva d'autobusos que des del camp d'esports va anar fins a Leganés per donar suport a l'equip a Butarque. El primer que calia fer era identificar en quin dels 5 autobusos calia que s'ubiqués cadascú, buscar-se les llistes i, a partir d'aquí, a carregar-se de paciència pel que venia a sobre. 7 hores de camí que, això sí, els lleidatans afrontaven amb el màxim d'optimisme i amb grans dosis de confiança. Crec que estarà molt igualat tot, però passarem, segur. Sí, sí. Jo, des d'un principi, ho vaig tenir clar. De fet, abans que comencés el partit d'anada, ja vaig dir que aniria i el dilluns mateix me vaig apuntar. Sí, home, si hem d'estar amb l'equip, cap a altres llocs, i d'aigua a l'horari ni res, hem d'anar per totes. I animar el Lleida, que guanyarà segur, i després també pujarà a segona segur també, i ja està, i a saltar el camp del Leganés.
dins l'autobús i un cop rebaixada la lògica eufòria inicial, temps per relaxar-se, fins i tot arribant al grau extrem, o per llegir una estona, ja sigui la premsa o un bon llibre, fins que arriba el moment de l'avituallament. Aturada per omplir una mica el pub i agafar forces perquè quedava encara camí fins a arribar a Madrid. A la capital s'hauria de patir molt, però com més a prop de Leganés, més eufòria desbocada. Val molt la pena, molt la pena. Només per l'ambient que es viu i el rato que es passa ja val la pena. Ara sí, ja som a Madrid. L'afició de Lleida surt dels autocars i se'n va cap a taquilles, protegida per la policia i rebuda per una part de l'afició del Leganés de manera tan cordial com educada. Insults a Catalunya i als catalans, amenaces, gestos obscens... En fi, el de sempre a càrrec dels de sempre. Hi va haver un punt de tensió, però es va resoldre sense incidents perquè l'afició blava el que buscava era un altre tipus de gresca. I un cop dins l'estadi Butarque, la va trobar. Va costar 105 minuts, però va arribar. Aquest va ser el moment que ho justifica tot.